Benvinguts sigueu en aquest inici de ressenyes no massa curtes, però tampoc no massa llargues de Samfaina Visual. Ens presentem, qui us parla és l'Alba i al meu costat hi ha en Cesc. Hola. Som una parella singular amb aficions compartides com ho són els videojocs, les pel·lícules i les sèries. Així doncs, som-hi! Avui analitzarem un joc que ha marcat tendència i del qual se n'ha parlat molt durant aquestes setmanes. El seu nom és Genshin Impact, un joc de rol de món obert, multiplataforma i, per sorpresa de molts, totalment gratuït. Segur que ara us estareu preguntant, i d'on generen els ingressos si no cal pagar per jugar? Doncs molt fàcil, de les microtransaccions. Genshin Impact inclou un sistema de gachapon, una espècie de loteria molt habitual al Japó, en el que se'n recompensarà de forma aleatòria amb armes i objectes. I si tenim molta sort amb personatges poc usuals. Nosaltres l'hem jugat i us podem explicar de primera mà les nostres impressions. Acompanyeu-nos en aquest viatge pel fantàstic món de Tibet. Comencem! Desenvolupat per l'empresa xinesa MiHoYo, Genshin Impact promet revolucionar els RPG permetent que jugadors de PlayStation 4, ordinador i dispositius mòbils puguin jugar i cooperar entre ells de manera habitual. La història, molt genèrica en un joc d'aquestes característiques i similar a un Dragon Quest, comença amb dos viatgers misteriosos que perden els seus poders, se separen i un d'ells per accident va a parar a Mondstadt, la primera de les 7 regions que hi ha disponibles al joc. Allà ens farem amics d'una petita criatura amb ales que no callarà ni sota l'aigua, que es fa dir Paimon i que ens donarà 4 nocions bàsiques per sobreviure en aquest nou i fascinant món. Tibet es divideix en 7 grans nacions. Cadascuna d'aquestes 7 regions venera una deïtat elemental. Foc, aigua, gel, vent, roca, terra i electricitat són les matèries que regnen en cadascuna d'elles. És aquí on entraran en joc els adeptes, persones aparentment normals que seran capaces de manipular i dominar un d'aquests 7 elements. Si a servidor hi ha una cosa que li encanta és la referència, voluntària o no, a Golden Sun i l'ús dels elements a través de la jugabilitat. La unió d'aquestes forces de la natura serà clau a l'hora de comprendre com funciona el joc i provocar devastadors atacs contra els enemics. Dit d'una altra manera, i per posar un exemple, si combinem l'atac d'un adepte de vent amb un de foc, crearem un huracà en flames que socarrimarà tot allò que s'endugui per davant. Atractiu i divertit de jugar, el seu sistema de combat és fàcil, àgil i addictiu, precisament per facilitar el seu funcionament a dispositius mòbils. Al començament, només controlarem a l'heroi o heroïna inicial que haguem elegit, però a mesura que avancem en la història o a través dels desitjos, el nostre equip anirà creixent, augmentant així les combinacions i les reaccions elementals disponibles. De fet, un dels incentius per jugar a Genshin Impact és aconseguir formar el nostre propi Dream Team, o el que és el mateix, el nostre millor equip. Venti, Diluc, Fischl, Bàrbara o Xianling són alguns dels noms dels personatges més poderosos i desequilibrants que de ben segur estaran en el punt de mira de tots els jugadors. Alguns tindran la sort d'aconseguir-los, altres hauran de seguir provant. Com? Doncs a través de les protogemes. I com s'aconsegueixen? Doncs molt senzill, jugant i sobretot realitzant missions ja siguin diàries, d'històries, secundàries o eventuals. A banda del seu sistema de combat, el joc també promou i incita a l'exploració. Caminant, corrent, nedant o ja sigui planejant, qualsevol de les opcions serà vàlida per desplaçar-nos per aquest immens territori. Qui més qui menys haurà recorregut els carrers de Mondstadt aturant-se a parlar amb tots els seus habitants, escalat la muntanya més alta que ha divisat o creuat el llac de punta a punta congelant l'aigua. Experiències que ens marcaran i aconseguiran el seu objectiu, desitjar molt fort estar més temps en aquest món que tant ens agrada. Si hi ha una cosa que tot RPG ha de tenir, si no, no seria un RPG, és la progressió per nivells. Tot i així, a Genshin Impact ens trobem amb un sistema singular. Aquí, els personatges, les armes i els artefactes pujaran de nivell per una banda i per l'altra ho farà el nivell d'aventura,
que serà l'element que ens limitarà i ens dirà quines funcionalitats tenim accés i a quines no. A mesura que augmenti aquest nivell, les recompenses seran millors, però també ho seran els enemics que trobarem. En el moment que s'obrin les portes per entrar al món de Tibet, ens trobarem amb un impressionant joc de rol d'estètica anime. La seva font d'inspiració, reconegut inclús pels seus desenvolupadors, ha estat The Legend of Zelda Breath of the Wild, joc que ha deixat una gran empremta a molts de nosaltres. Per sobre de tot, destaca el disseny dels seus personatges, la seva personalitat i el rerefons que hi ha en cadascun d'ells. En el cas de les ciutats, estan basades en cultures que ja coneixem. Mondstadt estarà inspirada en una ciutat dels Països Baixos, mentre que Liyue en una oriental, coneguda per la seva cuina exòtica i basada en el comerç i els contractes. La banda sonora, creada pel jove compositor Yu Peng-cheng, ens ajudarà a endinsar-nos molt més en el món de Tibet, generant-nos tot tipus de sensacions, des de la simple nostàlgia i melancolia fins a la tensió increïble de la batalla. Com a curiositat, si parem bé l'oïda, cada cop que entrem a la ciutat de Mondstadt podrem escoltar com el seu tema musical està format en gran part per instruments de vent, fent referència a la deïtat que la protegeix. El joc està doblat a diferents idiomes, la majoria orientals, dels quals destaquen per sobre de tot l'anglès i el japonès, on, en aquest últim, compten veus tan reconegudes com la de Kirito de la sèrie de Sword Art Online o el Hinata de Haikyuu. Si la feina que s'ha fet en quant al doblatge és molt bona, el mateix podem dir pel que fa a la seva traducció, sobretot la versió en castellà, que és la que hem pogut jugar. Tot i l'èxit del seu joc, a MiHoYo encara li queda molta feina per endavant. A més de minimitzar els errors que puguin sorgir, queda per veure com afegirà les properes regions i si les futures novetats seran més que suficients per acontentar un públic que de moment ha respost positivament. Prediccions a banda, el que sí podem afirmar és que Genshin Impact és l'estrella indiscutible del seu gènere en aquests moments. Si bé la història no és res de l'altre món, la seva addictiva jugabilitat, els seus carismàtics personatges, el seu increïble apartat gràfic i el seu fàcil accés el converteixen en un joc super recomanable i amb predisposició de situar-se com un dels jocs revelació de l'any, sempre i quan Among Us i Fall Guys ens ho permetin. I fins aquí el nostre anàlisi. Espero que us hagi agradat i recordeu, Ad Astra Avisos, jugadors. Fins la propera!